El feixisme és el que va passar ahir a la UAB. Alumnes assetjant altres alumnes perquè no pensaven com ells, perquè no tenen el pensament únic que es vol imposar a les universitats. Parlen moltíssim de llibertat, però per vostès la llibertat és només per aquells que pensen com vostès. La llibertat per aquells que pensen diferents no existeix. Jo no sé si són vostès conscients del clima d'odi i de violència que s'està generant a Catalunya i que s'està generant a les universitats. Aquest és el model d'excel·lència universitària catalana que volem? Desitjo de debò que un dia se'ls despertin les consciències, perquè aleshores vostès seran conscients del mal moral i del dany moral que estan causant a Catalunya.